La secció de gènere negre avui la dediquem a la novel·la Hijos de la calle, de Lorenzo Carcaterra, que Barry Levinson va portar al cinema amb Sleepers, protagonitzada ni més ni menys que per Dustin Hoffman, Kevin Bacon, Brad Pitt i Robert De Niro. Avui parlem de Hijos de la calle, de Lorenzo Carcaterra, una novel·la basada una mica en les experiències de la infantesa del propi autor a un barri de Nova York que es diu La cuina de l'infern. La novel·la va sobre una revenja a partir d'una malifeta infantil que es converteix en una tragèdia. Tota una sèrie de nanos són tancats en un correccional i allà pateixen moltíssim i a la sortida preparen una revenja per passar comptes. D'aquesta novel·la se'n va fer una adaptació cinematogràfica que és Sleepers, del Barry Levinson, que sobretot destaca la tria dels actors. Hi ha Brad Pitt, hi ha Kevin Bacon, hi ha Robert De Niro, Dustin Hoffman. Te digo que es perfecto. ¿Perfecto para qué? Per escenificar una trama fantàstica que és la que crea Carcaterra a la seva novel·la. És imperdible el paper del Brad Pitt, que és el personatge que elabora tota l'estratègia per portar a terme aquesta revenja. Dile a Seis que hable otra vez con el padre Bobby. Dile que...